Al monestir de Santa Clara i en diferents espais de Menorca s'ha fet la presentació del llibre El signe de la creu, una meditació cristiana, escrit per Miquel Àngel Maria. El llibre és un assaig que combina la teologia, l'antropologia i la literatura per reflexionar sobre el símbol principal de la identitat cristiana, sempre en risc per la força del costum i la rutina de convertir-se en un signe buit. Aquest llibre té una trajectòria llarga perquè en realitat no comença amb la intenció d'escriure un llibre, sinó amb la intenció de reflexionar per jo. Fa molt d'anys que m'interessa el signe de la creu des d'una doble vessant. La història del símbol, que no és només cristià, que està present dins universos culturals molt diferents, i per altra banda, la història, el viatge que ha fet la creu com a símbol principal del cristianisme, i com una cosa i l'altra s'alimenten i a vegades es neguen. A vegades ha passat que els cristians hem adherit a la creu coses que no són gaire cristianes, diguem. És un llibre que és un testimoni personal, és una reflexió personal, no pretén alliçonar, no pretén convèncer ningú, sinó allò que deia Antoni de Melo, aquell jesuïta de l'Índia, que els ocells no canten perquè ningú els escolti, sinó perquè tenen un cant a expressar. Jo en aquest moment volia dir això, i si qualcú vol escoltar, fantàstic. Descobertes de dos tipus. Hi ha una descoberta, podríem dir, cultural, és a dir, he après molt del que significa la creu en contextos històrics, culturals, religiosos i no religiosos de moltes èpoques, i per tant hi ha un aprenentatge cultural que és molt interessant, però allò que m'interessa més del viatge personal que he fet per escriure aquest llibre és, diguem, la descoberta espiritual. Veure que necessitam tornar a les fonts del que significa realment predicar un Déu mort, un Déu crucificat, un Déu que s'ha donat fins a morir. La resurrecció dona sentit a la creu. La creu sense resurrecció no té sentit. La creu no és el final, però sí que és un pas necessari. Tampoc hi ha resurrecció sense creu. Hi ha gent que m'ha demanat a veure si és un llibre que l'he escrit, com qui diu, una catequesi per iniciats, per cristians. La resposta és que no només. Òbviament, és un llibre per als qui, com jo, comparteixen la fe cristiana, però està escrit pensant en que qualsevol persona que, independentment de les seves idees, de les seves conviccions, pensi que una reflexió cristiana del segle XXI pot tenir qualque cosa a dir, pugui estar interessat i li pugui dir una paraula de sentit. Fina Salart, filòloga i historiadora de la cultura i membre de l'Institut Menorquí d'Estudis, va presentar el llibre amb l'autor mantenint un diàleg amb ell. L'intervenció, de fet, està fonamentada en un diàleg que establirem amb Miquel Àngel Maria i jo, i l'he fonamentada sobretot, de fet feim com un resseguiment, com un passeig al llarg del llibre, perquè és un llibre extraordinari, em permetreu que ho digui així. És un llibre d'un excel·lent cristià, però també d'un excel·lent escriptor. És un llibre que està molt ben estructurat, que està marcant uns crescendos increïbles, que fa que la lectura sigui realment vibrant. Jo crec que és un llibre, crec que en Miquel Maria ho ha dit, crec que és un llibre que té un públic cristià, que és el públic seu primer, és el seu públic primer, però jo crec que és un llibre que va adreçat a qualsevol persona, anava a dir culta o amb interès per la cultura, perquè en realitat amb aquest llibre a Miquel Àngel Maria el que ha fet és un llibre breu però intens, dens, molt ric d'història cultural. D'història cultural on travessa diferents disciplines. Això també ho destacaré a la presentació. De la història de l'art, de la sociologia, la filosofia i la teologia, etc. Un llibre molt ric. També va participar en la presentació el prevere mallorquí Gabriel Amengual, president de la Fundació Parresia, que promou la col·lecció Tornaveu, editorial Lleonard Montaner, on s'ha publicat aquest llibre, que vol irradiar i expandir la veu de la paraula que ha guiat i guia la vida dels cristians. Estem molt contents que avui puguem presentar aquest llibre aquí a Menorca, perquè vol dir que la Fundació Parresia ha traspassat les fronteres de Mallorca gràcies a la col·laboració d'en Miquel Àngel
i amb aquesta expressió el llibre sobre el signe de la creu. En aquest sentit és un vespre gojós de poder presentar aquest llibre. L'editor d'aquesta col·lecció és la Fundació Parrhesia. Aquest nom pot semblar una mica estrany, però Parrhesia és un nom, és una paraula grega que surt repetida de vegades en el fet dels apòstols, per expressar aquella actitud que tenien els apòstols de dir el missatge de Jesús. Malgrat les persecucions, les amenaces que rebien, ells tenien, normalment se tatueix per valentia o llibertat, de dir el missatge de Jesús. I això és el que volem ajudar a la nostra societat d'avui. Amb aquest llibre, l'autor pretén ajudar els lectors a centrar el veritable sentit de la creu, a demanar-se de nou què significa i què implica, confessant la mort i la resurrecció del crucificat.